En canvi, el Parc Natural del Cadí-Moixeró té unes peculiaritats climàtiques una mica diferents. Estem a resguard dels vents del nord, és a dir, aquí la humitat del vent del nord no arriba, i sí que arriba la humitat provinent del Mediterrani. Aquest fet provoca que hi hagi moltes més precipitacions durant l'època de la tardor i de la primavera i, sobretot, les tempestes d'estiu. Aquestes característiques el diferencien força del clima general del Pirineu, ja que aquí plou més a l'estiu, fet que no es dona a la resta del Pirineu, i és l'hivern l'època més escassa en precipitacions, a diferència del Pirineu Atlàntic, on neva de forma abundant. Com és habitual en zones de muntanya, trobarem que les temperatures més baixes es troben en les zones d'alta muntanya i, en canvi, a les zones baixes la temperatura és més elevada, tret dels fenòmens d'inversió tèrmica. I també, com veurem a continuació, les precipitacions són més abundants a la part oriental del parc natural que no pas a la part occidental. És per això que trobem les temperatures mitjanes anuals més baixes a les cotes altes, als cims del parc, entorn d'uns 4 graus centígrads, i pel que fa als registres de precipitació, els mínims al sector més eixuts de ponents estan entorn dels 700 mil·lílitres anuals i pròxims als 1.200 a tocar de la comarca del Ripollès, on arriben els vents humits procedents del Mediterrani. És sobretot al sector oriental del parc que hi rebrà la majoria d'aquests vents del Mediterrani i serà un dels ingredients principals per la formació de les tempestes.